Ai, el número pi, el número que és fàcilment el més famós de les matemàtiques i el que més esglais ha donat a tothom en ser el primer número que aprenem escrit en una lletra grega. Se'l coneix habitualment com 3,14, 3,1416, 3,141592, però fins aquí. La gran majoria de gent no sol anar més enllà d'aquestos decimals perquè normalment no els hi cal més precisió a l'hora de fer els càlculs. Tot i així, avui veurem justament aquests decimals de pi i la immensa quantitat d'informació que contenen. Benvingudes i benvinguts al canal, soc l'Obon Jordi i en aquest vídeo veurem què conté i què no conté el número pi. Començarem per veure l'origen del número pi i quines són algunes de les seves propietats més importants. L'origen del número pi és purament geomètric. Va sorgir de l'estudi de les circumferències i dona resposta a la pregunta quants diàmetres d'una circumferència es necessiten per obtenir el seu perímetre. Així, pi es definia com el quocient entre el perímetre d'una circumferència sobre el seu diàmetre i s'intentava obtenir mesurant, en diàmetres, la distància recorreguda per una circumferència quan el punt que toca a terra torna a tocar-hi quan la circumferència ha fet una volta exacta. No obstant, aviat es va veure que aquest número era especial. Concretament, es va determinar que era un número irracional, que significa que pi no es pot expressar com a quocient entre dos números enters, com podrien ser les aproximacions 22 entre 7 o 355 sobre 113. La seva representació decimal és infinita i mai poden aparèixer patrons, particularment repeticions constants de cadenes de números. A més, pel que s'ha pogut comprovar, però no demostrar matemàticament si passa sempre, els decimals del número pi semblen estar distribuïts de manera aleatòria. Això vol dir que qualsevol combinació finita de números que pugueu pensar o imaginar està inclòs en algun lloc dels decimals del número pi. El vostre número preferit, el vostre número de carnet d'identitat, el vostre número de telèfon o tots els números guanyadors de la loteria dels últims 30 anys seguits. No importa com de gran o estrany sigui el número, que sempre que sigui finit, apareixerà en algun lloc dels decimals del número pi. I això és assumint que aquesta distribució és aleatòria, que podria passar que a partir de cert punt dels decimals del número pi només hi hagi zeros i uns indefinidament i m'aixafi el contingut del vídeo, però com que encara no s'ha demostrat el contrari, assumirem que la coneguda distribució aleatòria segueix passant en tots els decimals de pi i qualsevol número finit hi pot aparèixer. I direu, d'acord, qualsevol combinació de números està inclosa en algun lloc perdut dels decimals del número pi. Molt bé, però ja està, tot això són només números. Què penseu, però, si us dic que dins del número pi hi ha molt més que números? Això ho podem veure si analitzem breument com representem avui en dia els números i de quines altres possibles maneres es pot fer. Com bé sabeu, som capaços de representar qualsevol número enter no negatiu a partir de combinacions dels números que van del 0 al 9 i de forma ordenada. Quan necessitem escriure un número que és més gran que 9, com per exemple 15, el que fem és afegir i incrementar un dígit a les desenes quan superem el 9 i tornem a començar a incrementar les unitats des del 0 fins que arribem al 15. Aleshores, es va incrementant en el nou dígit de les desenes cada cop que les unitats superen el 9 i quan aquestes han de superar també el número 9 s'afegeix el dígit de les centenes i es torna a començar amb un 0 a les desenes i a les unitats. I aquest comportament passa de la mateixa manera cada cop que calgui superar el 9 per les centenes, pels milers, per les desenes de milers, etc., fent que puguem expressar tots els números enters no negatius amb aquests 10 símbols. Quan fem servir aquesta representació, diem que estem treballant amb el sistema decimal. El fet que fem servir el sistema decimal és pur conveni, però podríem fer servir un altre sistema que utilitzi, per exemple, només dos elements per crear números, com zeros i uns, però fent servir la mateixa idea. Quan es supera el número 1, s'afegeix un dígit a l'esquerra, s'incrementa en una unitat i es torna a començar a comptar amb les unitats des de 0. Quan el segon dígit ha de superar 1, s'afegeix el tercer dígit, s'incrementa d'unitat i el primer i segon dígits continuen incrementant des de 0, i així successivament. Aquest sistema s'anomena binari o de base 2. L'avantatge que guanyem en utilitzar dos símbols és per necessitar més dígits en escriure números grans, ja que, per exemple, el número que mostrem en pantalla 1101 en binari equival al número 13 en decimal, és a dir, utilitza el doble de dígits que en el sistema decimal. Tot i així, segons allò que es tracti, el sistema binari té millors aplicacions que el sistema decimal, però ambdós sistemes són capaços de descriure els mateixos números amb representacions diferents. I similarment, podríem fer servir un sistema amb una base més gran que 10 i que els elements no fossin necessàriament números, com podria ser el següent sistema amb base 12. Aquest sistema podria agafar els mateixos elements que el sistema decimal i afegir-hi una poma i una patata que representarien respectivament les quantitats 10 i 11.
En aquest cas, quan incrementem les unitats, després del 9 vindrà poma, després patata i després caldrà afegir un segon dígit a l'esquerra per seguir incrementant unitats des del 0. Aquest 10 en el sistema en base 12, però, no representa 10 unitats, sinó que equival al número 12 en el nostre sistema decimal habitual. A partir d'aquest punt, els dígits es van incrementant de la mateixa manera que en els altres sistemes, passant per la poma i per la patata després del 9 en cada dígit. I aleshores podríeu dir, on dia Jordi, aquí m'estàs aixecant la camisa, m'estàs dient que números com el pomanta4 i el patantapoma existeixen. I la qüestió és que sí, en aquest sistema en base 12 inventat podem representar els mateixos números de sempre, però d'una manera alternativa, en aquest cas amb els símbols que li he posat, i ser perfectament vàlids. De fet, si compteu, aquests dos números corresponen respectivament al 124 i al 142 del nostre sistema decimal, que indiquem amb un 10 petit, però els podem escriure d'una altra manera i fins i tot amb menys xifres. Naturalment, si tenim maneres diferents d'escriure les mateixes quantitats, hem de tenir alguna manera de passar del sistema decimal a l'altre sistema. Per aconseguir-ho, l'únic que hem de fer és dividir contínuament el número que volem transformar pel número d'elements de la nova base fins que obtinguem 0. Veiem-ho amb el cas concret del número 61, amb l'objectiu d'escriure'l en base 3, és a dir, que utilitza només zeros, uns i dosos. Agafem 61 i el dividim entre 3, obtenim 20 com a part entera i 1 com a residu, que el marquem en groc perquè el necessitarem posteriorment. El 20 que hem obtingut el dividim novament per 3, que ens dona 6 i residu 2. El 6 entre 3 ens dona 2 amb residu 0 i finalment el 2 entre 3 ens dona 0 amb residu 2. El número en la base transformada és el número format pels residus, llegits de baix a dalt, és a dir, 61 escrit en base 3 és 2021. I si en lloc de tenir un número enter tenim un decimal? L'algoritme és diferent, però en certa manera similar. Imaginem que tenim 0 amb 935 i el volem convertir també en base 3. El que hem de fer és multiplicar el decimal per 3, quedar-nos amb la part entera i seguir multiplicant per 3 la part decimal restant successivament. Llavors, tenim 0,935 que multiplicat per 3 és 2 amb 805, marquem la part entera i treballem amb els 0,805 restants. 0,805 per 3 és 2,415, marquem la part entera i treballem amb la part decimal, és a dir, 0,415. Aquest per 3 és 1,245 i així anem fent, marcant sempre les parts enteres. Aleshores, el número decimal escrit en base 3 és simplement la part entera que hem marcat llegida de dalt a baix, de manera que podem escriure el 0,935 en base 3 com 0,22102 i etc., que serà sempre un nombre només amb zeros, uns i dosos. Amb aquests mètodes podem canviar de base qualsevol nombre amb decimals, com 61 amb 935, transformant per separat la part entera i la part decimal i aleshores unint-les en un únic número. Arribats en aquest punt ens hem de preguntar per què ens pot interessar canviar de base el número pi? Doncs ens interessa canviar-lo en un sistema particular, que és el de base 26. I per què en base 26? Ho veureu més fàcil si en lloc d'utilitzar els 26 números que veiem en pantalla, utilitzem uns símbols diferents, anomenats lletres. 26 és el número de lletres diferents de l'abecedari, i si assignem la lletra A al 0, B a l'1 i així fins la Z, podem expressar pi en lletres en lloc de números utilitzant l'algoritme que hem vist abans. Si podem tenir lletres, podem tenir paraules, i si tenim paraules, tenim conceptes. I si en el número pi existeix qualsevol combinació finita de números, també tenim potencialment qualsevol combinació de paraules i conceptes dins dels decimals del número pi. De fet, només en els primers decimals ja hi trobem paraules com tro o roc. I si us hi pareu a reflexionar, això significa que en algun lloc dels decimals del número pi hi podeu trobar el vostre nom, diferents textos com aquell acudit que vau sentir que no feia gràcia, o el guió d'aquest vídeo, llibres sencers com els 7 llibres de Harry Potter seguits o els mateixos 7 llibres protagonitzats per lo bon Voldemort, explicacions de tot tipus, com la narració de la vostra vida fins ara o de la vostra vida futura o de les diferents vides alternatives que heu pogut tenir o fins i tot l'explicació de l'existència de tot l'univers conegut. Tot això està escrit en algun lloc perdut dels decimals del número pi. Així doncs, qualsevol text, qualsevol llibre, qualsevol concepte, des d'una frase fins a l'explicació de tot l'univers conegut, estan inclosos dins dels decimals del número pi. Aleshores, això ens porta a la pregunta d'aquest vídeo. Tenint en compte que el número pi té la capacitat de contenir qualsevol concepte, la codificació del vostre ADN o fins i tot l'univers conegut dins dels seus decimals i a més múltiples vegades, existeix alguna cosa que no estigui inclosa dins del número pi? I la resposta és que sí, hi ha almenys un element que no pot estar inclòs dins del número pi i és, irònicament i en format numèric, el propi número pi. I anem a veure per què.
Imaginem que el número pi conté pi en els seus decimals, és a dir, que passats n dígits, incloent-hi el 3 de la part entera, els mateixos dígits tornen a aparèixer. Si això passés, el segon pi que apareix dins dels decimals també contindria pi, i passat n xifres addicionals, les xifres de pi tornarien a aparèixer. Això també passaria pel tercer pi i pels següents, de manera que tindríem una seqüència de números repetint-se una i una altra vegada. Com que cada n xifres es repeteixen els mateixos decimals, això significa que podem trobar un patró de repetició. I si existeix un patró de repetició en el número pi, significa que pi no és irracional. Però hem vist d'entrada que pi és irracional i no pot tenir patrons. Així que si pi contingués pi, arribaríem a una contradicció, i l'única opció possible és que pi no pugui estar inclòs dins dels decimals del propi número pi. Hem trobat, doncs, un número que no pot estar inclòs dins dels decimals del número pi, que és el propi número irracional pi. Significa això que el número pi no pot contenir altres números irracionals? Aquesta és una pregunta genial, i anem a veure-ho intentant construir pi de manera que a partir de cert punt els dígits són els d'un altre número irracional. Imaginem el cas concret en què pi conté arrel de 2 en els seus decimals. Això significa que després de n dígits, les xifres que apareixen són les d'arrel de 2, és a dir, 1, 4, 1, 4, 2, 1, 3, 5, etc. Això ens permet separar els termes que no són arrel de 2, que serà un número finit que anomenarem A, i a partir d'aleshores comencen les xifres d'arrel de 2. Això ho podem escriure com 10 elevat a la menys enèsima potència multiplicant a arrel de 2, però per fer-ho més genèric ho escriurem com un número b que multiplica arrel de 2. I la pregunta és, doncs, podem escriure pi com a més b vegades arrel de 2? I per a que puguem donar una resposta hem de veure una altra propietat del número pi que no hem mencionat encara, que és que pi és un número transcendent. Anem a veure, doncs, què són els números transcendents. Els números transcendents són aquells que no són arrel de cap polinomi p de x, on p de x és un polinomi no nul, de grau finit, i que els seus coeficients són estrictament racionals. Això vol dir que si pi és un número transcendent, no existeix cap polinomi p de x tal que p de pi sigui igual a 0. I podem veure un exemple senzill, que són els polinomis de grau 1. Aquests polinomis els podem escriure com ax menys b, encara que el signe negatiu només el posem per no arrossegar un menys el resultat. Si substituïm x per pi i igualem l'expressió a 0, ens queda una equació de primer grau senzilla i que trobem la solució que pi és b sobre a. b i a són nombres racionals i el seu quocient també és un nombre racional que es pot escriure com el quocient de dos nombres enters. No obstant, havíem vist que pi no es podia escriure com a quocient de dos números enters i per tant aquesta solució és invàlida i pi no és arrel del polinomi p de x de primer grau que hem creat. Això passa pels polinomis de primer grau i pels polinomis de grau n més genèrics. Aleshores, què passa si pi conté arrel de 2? O, com hem dit abans, si pi es pot escriure com a més b arrel de 2? En aquest cas, podem trobar polinomis p de x dels quals pi en sigui arrel. Si x al quadrat l'hem de substituir per pi quadrat, hem de calcular quan val pi quadrat, que és a quadrat més 2ab arrel de 2 més 2b quadrat. D'altra banda, tenim pi com a més b arrel de 2, però és interessant veure què passa si multipliquem tota l'expressió per menys 2a, que és una constant. Aleshores, menys 2a pi és igual a menys 2a quadrat menys 2ab arrel de 2. Fixem-nos que si sumem les dues expressions, cancel·lem els termes proporcionals arrel de 2, de manera que tindríem que pi quadrat menys 2a pi és igual a 2b quadrat menys a quadrat. Així, si restem 2b quadrat menys a quadrat a dues bandes de l'expressió, obtindríem 0 a la dreta. Per tant, l'expressió pi quadrat menys 2a pi menys 2b quadrat menys a quadrat és igual a 0, i això significa que pi és arrel del polinomi de grau 2, p de x és igual a x al quadrat menys 2ax menys 2b quadrat menys a quadrat. No obstant, partíem del fet que pi és transcendent, de manera que no ha d'existir aquest tipus de polinomi del qual pi en sigui arrel. L'única opció possible, doncs, és que pi no es pugui escriure com a més b arrel de 2. Això es pot generalitzar per qualsevol número arrel de n, i això passa perquè aquest tipus de nombre irracional no és transcendent. Què passaria, però, si escrivíssim pi com a més b e, ja que el número e també és un número transcendent? Doncs en aquest cas no podem demostrar si e pot estar contingut en els decimals de pi o no. Això seria entre molt estrany i molt increïble, però encara no s'ha demostrat i per tant tampoc ho podem desmentir, així que queda com a incògnita fins que algú ens ho resolgui.
I això és tot. Hem vist que el número pi pot contenir pràcticament tot allò que puguem imaginar en els seus decimals, però utilitzant les seves propietats hem vist que, curiosament, no es pot contenir ni a ell mateix ni a un tipus particular de número irracional. Espero que aquest vídeo us hagi fet reflexionar sobre la immensitat i la infinitat dels decimals d'un número que, inicialment, s'havia originat a partir de la mesura d'una circumferència. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!